4, mentrestant, sí? Atenció! A veure... Un per aquí, l'altre per allà, l'altre... No, no, han tornat a sortir només 4 bosses. No pot ser això. Ai, aviam si els d'aquest grup ho fan més bé, perquè jo m'estic quedant sense res, ho veieu, oi? Endavant, vinga. Li doneu el tiquet a aquest noi. A aquest noi li has de donar el tiquet i et donaré el bastó.